Gràcies per haver vingut aquí a veure aquesta obra de teatre que han preparat des del nivell de tercer de l'escola del Daniel Magraner. Us han preparat una obra de teatre que han titulat Rondalles a la llum de la lluna. És una obra que hem adaptat a partir d'una proposta que ens arriba també des del CEITE, que aquesta obra la portarem a la mostra de teatre escolar que se fa tots els anys a l'Auditori de Tortosa. És a dir, que el que veureu avui, aquí, en primícia, és el que enguany ens representa el Daniel Magraner a la mostra de teatre. Veureu que... Bé, és una obra de teatre que s'ha adaptat de diferents rondalles populars d'arreu dels països catalans i que l'hem adaptat per a la representació en els nostres xiquets i xiquetes. L'hem ubicada aquí, al poble de Jesús, i hem intentat donar-li un toc i un so de terra nostra, i ho veureu de seguida perquè començarem a ritme de jota, i esperem que us agradi. Penseu que hem estat treballant molt, entre els dos tercers, tercer A i tercer B, som gairebé 40 alumnes, i hem intentat que tots i totes tinguessin el seu punt de representació i que se sentiguessin a gust a l'obra. Per tant, veureu que ningú té cap representació estel·lar perquè hem repartit l'obra entre tots i totes. Jaume, amb un ull,
tancat per la son, va veure com la seva germana va sortir per la finestra amb un llumane, però estava molt i molt cansat i sense poder obrir boca es va adormir un altre cop. Havia plogut tot el dia i va pensar que podia anar a buscar cargols per vendre'ls l'endemà al mercat. I així torna sorpresa a la família, en torna a casa carregada de diners per fer una bona rostida, una rostida d'aquestes que només es podien permetre molt de tant en tant. Rosa, Rosa! Vens a fer un tour? Podem buscar caragols i vendre'ls demà al mercat. Vinga, salta sense fer soroll. La mare i el pare no em deixaran sortir tan tard, Carme. No els has de dir res, serà només una estona. Vinga, Rosa, no te'n penses més i surt per la finestra. D'acord, ara vinc. Ves en compte de no fer soroll, que no es desperta ni ton pare ni ta mare. Sí, ja gairebé estic. Anem a buscar Josep? Sí, estic segura que li agradarà vindre. Si el trobem molt, ens pagaran molts diners al mercat i a casa xalaran. Sí, i ens podrem comprar unes espardenyes noves. Som-hi, doncs! Josep! Josep! Desperta! Qui és? Qui és? Som nosaltres! Vols vindre a buscar cargols al bosc de Ribera pel camí de Sirga? Pel bosc? Pel camí de Sirga? Quina temor! Temor? Amb la lluna plena que hi ha? Si pareix que sigui de dia, Josep! D'acord, ja vi! Avui ha plogut molt! Segur que en trobarem molts! Jo vaig començar a caminar per una sendereta que conduïa a bord. Vam veure el reflex de la lluna riure i se va creure que era un formatge. Se va agafar forta les mans per intentar fer una colla en la mano, però li va fer el suposat formatge. Però la Rosa, que no va de primera, va estar en un tap. Achiu! I se va morir de les mans i va caure tots els llums. Va nedar i nedar amb molt d'esforç, fins que van aconseguir arribar fins a la vora del riu. L'aigua va quedar tan trèvola que ja no es veia el reflex de la lluna i es pensaven que el formatge s'havia afonat. Quin ensurt! Esteu bé? Jo sí! Jo també, Josep! Llàstima, és que hem perdut el formatge. Ell no ha pogut nedar. Ei, mireu allà dalt! Van mirar cap al cel i van veure el formatge enmig de les estrelles. Però amb tristesa, amb alegria, alhora van exclamar. Almenys... Ei, veritat? Què s'heu fet? Jo pensava, la meva sospetosa, jo i el teu antigua observar el que feien. Un llop i una gana. Sobre l'aigua i el formatge va desaparèixer. La ragosa va recordar que va veure que mateix formatge al fons d'un pom i va decidir acceptar les coses. Però la gana que tenia la ragosa va fer que es precipités fins al fons del pou, amb el poal inclòs. Socors! Socors, senyor llop! He caigut al pou, on hi havia formatge! Per favor, trau-me d'aquí! Això ho dius de veritat, senyora, vostè no m'ha esperat perquè volia menjar tot el formatge tota sola. Ara no l'ajudo. Va, senyor llop, si m'ajuda, li deixaré menjar tot el formatge. A mi ja m'ha passat la gana en el sur que m'he endut al cau. Això no és de veritat, Raúl, serà tot el formatge per a mi. I tant! Tot el formatge serà per tu. I fa una bona pinta, una oloreta... Només has d'aconseguir un altre poal per treure's el fons del pou. Este s'ha trencat al caure. Mentida! El poal no s'havia trencat, però la rabosa volia fer caure el llop en un parany.
D'acord, vaig a buscar uns coals que hi ha en aquella colla per a buscar caragols i torna de seguida. El llop se'n va anar fins on estaven Carme, Josep i Rosa descansant de l'ensurt i sense que se n'adonessin, els va agafar un poal i va tornar fins al pou. Lliga el poal a l'extrem de la corda per poder anar baixant fins al pou. D'acord, ja estic dins, ja pots anar baixant a poc a poc. I mentre la guineu pujava dins de l'altra galera, gràcies a contrapeu del llop, el llop baixava fins al fons del pou, on en arribar se'n dona compte que la rabosa l'havia enganyat, ja que el formatge sols era el reflex de la preciosa lluna que brillava aquella nit i la rabosa havia aconseguit sortir del pou. Mentrestant, a la vora del riu, Josep, Rosa i Carme van estar buscant caragols. Com havia plogut tant i tant durant el dia, hi havia milers i milers. Van estar tota la nit buscant caragols i que el cansament es va esgotar, van caure al mig del canyar i es van adormir. Quan es va fer de dia, Paco i Pepa es van despertar i van veure que Carme no hi era. A casa de Rosa i Josep també hi havien disgusts. Els seus pares i mares van acudir fins a casa de Paco i Pepa per a veure si sabien alguna cosa. Esta nit he vist com Carmen s'obria per la finestra per fora de la meva manera. Pots haver senyals de fer que anat així. Mentre la colla dormia gos, els cargols van aprofitar per escapar-se. I un d'ells, el més gran, que passava per la casa, quan va sentir la conversa, va decidir ajudar-la. Hola, jo sé on estan. Han estat tota la nit buscant caragols. Els han volgut a tots i com n'eren tants, s'han cansat fins a dormir-se. Si ens seguiu, us porto fins on s'han quedat dormint. Tranquil·litat, que ja era jo. Estarem aquí, tornem a seguir. D'acord, que vagi molt bé. Sort! I el caragol i la mare de Rosa es van posar en direcció al bosc per la mare del riu. Quan es van trobar, la mare de Rosa va decidir quedar-se amb el caragol per tornar de menjar-se. Però la lluna, que havia estat estimant la mare de Rosa, el caragol va decidir castigar per la mare de Rosa i emportar-se amb ella. Per això, des d'aquell dia, el riu ha sigut la mare d'una persona.